Bon dia, gràcies. Bé, jo no tinc cap gran projecte per exposar en el sentit d'obertura de continguts. Aleshores, faig un plantejament més modest que és el d'analitzar o exposar o comentar tres experiències concretes i intentar treure'n alguns punts que poden ser, vaja, a mi em semblen que potser poden ser interessants. Bé, el primer d'aquestes actuacions són cursos de dinamitzadors per telecentres, en aquest moment en diem punts TIC, bueno, és una qüestió de nomenclatura, són centres de promoció de la societat de la informació i del coneixement. En aquests centres la figura clau és un personatge que en diem dinamitzador, la persona que dinamitza, bon, diu la paraula tota la qüestió. Els materials formatius que s'elaboraven, ja per plec, pel plec del contracte en què es va fer, la condició era que estiguessin aquests continguts en llicència, que ja ha sortit abans, Creative Commons, reconeixement no comercial, compartir igual. Ara bé, el que passava és que com que aquesta gent, aquests professionals, són gent molt, molt inquieta, molt participativa, aquí utilitzaven uns entorns virtuals d'aprenentatge i realment als fòrums hi havia doncs, moltes idees, hi havia una gran riquesa d'elements que havien aportat els participants dels cursos i vam veure que ens quedava un curs limitant-nos a publicar i a obrir els continguts inicialment elaborats. I bé, aquí va venir doncs, la feinada. I aquí vull agrair la feina voluntarista de l'Associació per Joves TEP que va col·laborar amb tot això d'obrir-ho, que això és molt fàcil, però de fer una cosa que és llarga, la que comentaré, que era treure els noms, a suprimir els noms dels participants. És a dir, nosaltres ens hem plantejat que clar, tu obres el contingut d'un fòrum i clar, la persona quan entra en un fòrum i fa una aportació queda automàticament identificada. Ens va semblar que això no era gaire correcte perquè això són coses que es fan en un context molt determinat, per un col·lectiu acotat i que això, si ho treus d'aquest context i de destinataris i de moment històric, si volem, d'aquella persona, doncs no ens semblava gaire correcte des del punt de vista de la privacitat. Total, que va haver-hi aquesta feina que deia abans de depuració i en comptes de dir fulanet, doncs posava participant 1, participant 2. Aquesta és la primera experiència. La segona és en les convocatòries de subvencions per a projectes de formació antic, utilitzant la sigla FATIC. Va haver-hi diverses convocatòries en la primera, de 2004, dins dels conceptes que se subvencionaven, hi havia l'elaboració de continguts didàctics. També a les bases de la convocatòria ja sortia que es valorava positivament, dins de la sol·licitud, a l'hora d'estudiar-la, es valorava que els continguts que s'elaboressin, que es demanés finançament, estiguessin també amb aquesta llicència Creative Commons de què parlàvem abans. Què va passar? Que vam veure que sí, que sabia que cadascú havia generat els seus continguts, però que es repetien molt aquests continguts. Vam veure que no era eficient aquest model. I aleshores era millor centrar el finançament en el que és l'activitat docent, l'activitat formativa, i reservar el finançament de continguts, de l'elaboració de continguts, en aquells casos en què realment la cosa estigués justificada, perquè és una activitat molt innovadora, perquè anava adreçada a un col·lectiu molt específic, etc. I aleshores també se'ls donava una alternativa, dir, bueno, busqueu, utilitzeu tot el que pugueu utilitzar perquè hi hagi per aquest món, però podeu comptar ja d'entrada amb els continguts de la convocatòria anterior, que com que continguts que ja sabien, ja hi havia hagut aquesta condició de llicència pública, doncs en podreu disposar. Això també està aviat dit, però també va portar la complicació de fer tota una feina de selecció i de sistematització que va ser francament complicada, però crec que va valer la pena.
Bé, l'última experiència és el de l'ACTIC, com ja suposo que sabeu molts, els certificats de l'ACTIC serveixen per acreditar les competències digitals de la ciutadania, són la base d'una prova telemàtica automatitzada. Aleshores, podríem parlar de tres tipus de continguts: els continguts avaluatius, és a dir, la matèria primera en què es fan, en què s'elaboren, en què es generen les proves. Aquests continguts són impublicables per raons d'eficàcia. I després tindríem els continguts competencials, és a dir, aquells que descriuen les competències, allò que la persona ha de demostrar que domina, el temari, podríem dir, utilitzant una altra nomenclatura, potser una mica antiga. I després hi hauria els continguts formatius, que és una altra qüestió. Pel que fa als primers continguts, els competencials, i això una mica lliga amb la pregunta que t'he fet abans, bé, vam tenir de seguida molt clar que aquests continguts estaven oberts i que cadascun podia fer l'ús que en volgués. I feia la pregunta perquè, clar, estaven com a annex d'un decret. Una altra cosa és l'ús que en un futur altres agents puguin fer de la plataforma d'avaluació, que això és una altra, té tota una altra implicació. Pel que fa, després hi hauríem un cas molt una mica concret que entenc que pot ser bastant polèmic, que és un document que vam elaborar, o que vam publicar, vaja, va ser elaborat amb el suport d'una consultora, que desglossava els continguts competencials, ja entrant en molts detalls, feia propostes d'activitat, i això està concebut com una guia orientativa per a formadors. Ens va semblar perillós perquè a més ja podia generar confusió que això estigués penjat allà a disposició de qualsevol sense cap mena de filtre, perquè, bueno, si voleu després en parlem, però ens va semblar que tenia els seus riscos. Seria l'única excepció d'aquest criteri d'obertura total. Bé, pel que fa als continguts formatius, finalment, que és el que volia insistir més, començo per precisar que l'ACTIC no és un projecte formatiu, és un projecte que consisteix a avaluar i certificar. Bé, però en voluntat d'incidir en la formació. Aleshores, com model l'ACTIC, perdó, és que s'ha anat un mica el temps, com que el model competencial, o sigui, el model de l'ACTIC és un model basat en competències, vol dir que evitem basar-nos en eines concretes, potenciem la qüestió de la cultura digital, les actituds, etc. Ens trobàvem que faltaven materials elaborats ad hoc i no vam tenir més remei que publicar-los. Vam fer amb el CityLab, vam finançar una elaboració de materials amb el fruit de tot això van ser dues plataformes, una plataforma per a autoaprenents i una plataforma per a formadors, i aquí la novetat és que vam introduir la qüestió de l'ús comercial a la llicència. Per què? Doncs perquè ens adreçàvem, a diferència de les convocatòries de què he parlat abans, ens adreçàvem a entitats lucratives en bona part,